Benvingudes i benvinguts. Ara que ja som uns quants, si us sembla, començarem. Vet aquí que una vegada hi havia un grup de nois i noies que estaven a casa seva, tancats, oi? Que no podeu fer res? Teniu ganes d'escoltar contes? Sí? Que vaig veient que us aneu afegint? Doncs començarem. Us agraden els contes amb imatges o sense imatges? Perquè avui en farem de les dues maneres. D'acord? Avui hem decidit fer els contes des de dins de casa, perquè com que fa molt mal dia i demà diuen que ha de ploure, avui farem un petit conte aquí, des d'aquesta habitació tan xula que tenim, i llavors quan surti el sol tornarem a fer una altra vegada contes des del balcó. Si us sembla, comencem. Hi havia una vegada un nen tan petit, tan petit, tan petit, tan petit, que tothom li deia Patufet. El Patufet era molt petit, però molt eixerit, Això sí. Ara bé, a casa seva, com que era tan menut, tan remenudet, tan petitonet, estaven sempre molt preocupats i gairebé no li deixaven fer res. Ets massa petit, Patufet, ets massa menut per encarregar-te d'això. I el pobre, tot el dia avorrit a casa seva sense poder fer res. Fins que un bon dia, mentre la seva mare estava fent l'arròs, va dir: «Alça, mareta, que no em queda ni un polsim de safrà, i l'arròs a la cassola sense safrà no quedarà bo. Ara què farem?» «Mare, va dir el Patufet, que era l'únic que estava a casa a aquella hora. Mare, sisplau, per favor, deixa'm que vagi jo a la tenda del senyor Ramon, vagi corrents a comprar un polsim de safrà i te'l porto, i així no se't farà malbé l'arròs i ens el podrem menjar». «No, Patufet», li va dir la mare, «que ets massa menut, que ets massa xicarronet, t'aixafarien. No pot ser. «Mama, va, sisplau», insistia el Patufet. I tant va insistir, tant va suplicar, tant va picar de peus i tant ho va demanar, que al final la mare va dir: «Ai, Patufet, és que tu ja ho saps, que jo pateixo molt si surts». I el Patufet li va dir: «No pateixis, mama. Mira, jo sortiré de casa i aniré cantant pel carrer una cançó perquè tothom que vagi despistat caminant em senti, em vegi i no m'aixafi». Vols dir, Patufet?, li va dir la seva mare. I el Patufet va posar a cantar una cançó que s'havia inventat perquè ningú l'esclafés. Li va dir: «Mira, mama, mira quina cançó que m'he inventat perquè ningú no m'aixafi». I va començar: «Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet». Que la sabeu, aquesta cançó? La cantem tots junts, encara que no ens sentim? Vinga, va. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. La mare, quan va sentir la cançó, no estava del tot convençuda, però el Patufet era petit, petitonet, xicarronet, però tenia una bona veu. I va pensar: bueno, si va caminant fins a la tenda de la botiga del senyor Ramon, no és gaire lluny, segur que el sentiran i no li passarà res. Així que al final li va dir: D'acord, Patufet, mira, jo et donaré el dineret, i tu el portes aquí, te'n vas corrents cap a la tenda del senyor Ramon, agafes el polsim de safrà i sense entretenir-te ni mica ni gens tornes cap a casa. Sí, mama, sí, no pateixis, així ho faré. I ja em teniu, el Patufet, petitonet, carregat amb un dineret que era tan gros que el portava així a damunt de l'espatlla, que va sortir de casa cantant la seva cançó. La canteu amb mi, sí? Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Bé, la cantava així que portava el dineret, Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. I caminant, va arribar a la botiga del senyor Ramon, que era una tenda de queviures, un colmado, sí? Com un supermercat molt petitó. I va dir: «Senyor Ramon! Per favor, que em donaria un polsimet de safrà, que la mama està fent l'arròs i se li ha acabat». El senyor Ramon, que estava omplint plots de llenties, va seguir: «Plic, plic, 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 plic». I el pobre Patufet va
deixar el dineret allà al terra, es va arremangar, va agafar aire i va tornar a cridar: Senyor Ramon! Senyor Ramon! Que em donaria un polsim de safrà, que la mare se li ha acabat! Però clar, el Patufet ja cridava, I ja tenia bona veu. Però el senyor Ramon, 1, era una mica dur d'orella, una mica sord. I 2, el Patufet era molt petit. I en realitat se sentia una cosa més o menys així. Senyor Ramon, que em donaria una miqueta de safrà. Va, cares un l'olla. El senyor Ramon no s'assabentava de res. El Patufet es va arremangar encara més, va agafar encara més aire i va començar a cridar: Senyor Ramon! Senyor Ramon! De cop i volta, el senyor Ramon va dir: ui, diria que he sentit alguna cosa. I va mirar cap a l'esquerra i no va veure res. I va mirar cap a la dreta i tampoc va veure res. I va dir: ui, em sembla que m'estic trastocant. I va seguir omplint pots de llenties. Plop, plop, plop. El pobre Patufet, allà al terra de la botiga, estava desesperat. A veure si em quedaria afònic al final, pensava. I va decidir intentar-ho una última vegada. Va agafar aire, m'ajudeu a agafar aire? Va agafar aire i va començar: Senyor Ramon! Senyor Ramon! Que em donaria un polsim de safrà! El senyor Ramon va deixar de topar pots de seguida. Va dir: ai, caram, que jo diria que he tornat a sentir que em criden. I va tornar a mirar cap a una banda. No va veure res. Va tornar a mirar cap a l'altra. No va veure res. Va mirar cap amunt. No hi havia ningú. I quan va mirar cap avall... Oh! Verge Santa! Si diria que hi ha una monedeta que parla. Que no sóc una monedeta! Que sóc el Patufet, senyor Ramon! Que necessito una miqueta de safrà! Que la mama està fent l'arròs i s'ha quedat sense i ningú no podia venir a buscar-ne. El senyor Ramon, com va veure el Patufet, es va ajupir. I jo no m'ajupiré perquè si no em veureu, Es va ajupir i li va dir: ostres, Patufet, has vingut tot sol i no tenies por que t'aixafessin. Ai, deixi-ho estar, això, deixi-ho estar, senyor Ramon, va dir el Patufet, que em podria donar, per favor, el polsim de safrà, que la mama està fent l'arròs i se'ns passarà i quedarà dolent, home. Oh, i tant, no pateixis. Sí, va agafar el dineret que li donava el Patufet, amb un sobret li va posar una micatona de safrà, li va donar el Patufet carregat amb el polsim de safrà, amb el sobret de safrà, amb la bosseta aquella, va sortir de la botiga del senyor Ramon i va cantar una cançó, que vosaltres ja sabeu, oi que sí? La cantem junts? 1, 2, 3... Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Cantant, caminant, va arribar a casa seva. Ai! La seva mare, quan el va veure, tot van ser petons i abraçades. Caricietes, pessigolletes. Que contenta que estava. Ai, Patufet, que no saps quin fart que m'he fet de patir, que has trigat molt, que no arribaves, que ja tenia una cosa aquí, un no sé què, que qui sap què. Ai, però que bé. Va agafar el polsim de safrà, el va posar a l'arròs i el Patufet, tot cofoi, se'n va tornar a la seva habitació. Ai, que content que estava. Des d'aquell dia, de tant en tant, a casa seva els seus pares li deixaven fer algun encàrrec. I van anar passant els dies. I resulta que un migdia, quan el seu pare estava al tros, perquè aquesta història va passar fa molts anys, i el pare treballava al tros i la mare estava a casa, al mas, cuidant les bèsties i fent el menjar, doncs resulta que un dia, quan el pare havia marxat al tros, la mare estava arreglant unes coses a la cuina i va dir: ai, senyor, el teu pare s'ha deixat l'entrepà del dinar i ara estarà allà treballant de sol a sol, cansat com un ase i no tindrà res que portar-se a la boca. Ma casa, com ho farem, això? El Patufet, que rondava per allà, la va sentir i va dir: mama, ja saps que sóc molt prudent. Ja saps que fa uns quants dies que faig encàrrecs i que no m'ha passat mai res. Per què no em deixes que li porti jo al pare al tros? Que és un moment, que no hi ha ningú, que ningú m'aixafarà, que ningú em dirà res. Ai, Patufet, no ho sé, deia la seva mama. Vols dir
N'estàs segur? El Patufet va dir, va, mama, per favor, que jo vigilo molt. Perdoneu, que se m'havien trucat per telèfon. Que jo vigilo molt. Ai, molt bé, Patufet. Va embolicar amb un farcellet l'entrepà del Patufet, que em sembla que era de pa amb tomàquet i formatge, i el Patufet se'l va posar allà a darrere de l'esquena i aquesta vegada no va cantar, perquè pel mig del camp no hi havia ningú que passegés, així que ell tranquil·lament, amb el seu entrepà, trip-trap, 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 va començar a caminar. Però resulta que de cop i volta van sortir uns nuvolots allà dalt del cel. I de cop i volta aquells nuvolots es van anar posant negres. I trip, trip, trip. Sabeu fer ploure vosaltres des de casa? Mira que fem un dit. I fem trip, trip, trip. Sentiu com plou? Si hagués estat només un parell de gotes com aquests, no hagués passat res. Però resulta que al cap d'una estona, mentre el Patufet ja provava d'afanyar-se ja, però al cap d'una estona va començar a ploure una mica més fort. Teniu 2 dits? Va començar a ploure amb 2 dits. I al cap d'una estona, encara una mica més fort. Teniu 3 dits? I al cap d'uns instants, un xàfec, que el Patufet començava a quedar-se xop, l'entrepà tot moll i ell va decidir amagar-se sota una col. Passava pel costat d'un camp de cols i va decidir amagar-se allà sota ell i l'entrepà, esperant que parés de ploure. Però clar, esperant, el Patufet, ho va trobar molt avorrit, això d'estar a sota una plou, a sota una col, i amb aquell sorollet de pluja que feia, li va entrar una sonca. Es va quedar dormit, clapat, com un soc, roncant una bona estona. Va parar de ploure i un bou que passava per allà va sentir una oloreta de formatge i tomàquet, la de l'entrepà, que li va fer entrar una gana, que escolta, tu, va començar a mirar per aquí, va mirar per allà, va dir, escolta, tu, avui menjaré col i entrepà, i sí, va obrir la boca i nyac! En realitat s'ho van passar sense mastegar. I es van passar la col, es van passar l'entrepà, i es van passar el Patufet, que encara roncava. Mentrestant, resulta que el pare del Patufet li havia entrat gana i s'havia recordat que s'havia oblidat l'entrepà a casa. Havia tornat, un cop havia passat la pluja, cap a la masia. I la mare del Patufet, quan va veure arribar el pare, va dir, senyor Josep, es deia Josep, el pare del Patufet, Josep, no em diguis que no t'has trobat el nen pel camí. El nen pel camí me l'hagués hagut de trobar, va dir el Josep. Però per què no està amb tu, aquí el nen? Senyor. Que no, Josep, que ens hem adonat que t'havies deixat l'entrepà i el nen te l'ha vingut a portar i entremig s'ha posat a ploure i jo em pensava que ja estaria amb tu i ara, senyor, què farem? Mare meva. Estaven a punt de desesperar-se quan de cop i volta van posar una mica el cap clar i van dir, un moment, anem a fora a buscar-lo, que no pot haver anat gaire lluny, té les cames petitones i ell ja corre però massa lluny no pot estar. Amb aquestes que van sortir allà a fora de la masia i van començar a cridar. Vosaltres sabeu què van cridar els pares del Patufet per buscar-lo? Sí? Em voleu ajudar? Mira, van dir, Patufet! On ets? I van parar l'orella i no van sentir res de res. I van tornar a cridar, Patufet! On ets? I van parar l'orella i els va semblar que no sentien res. Potser és que no cridaven prou fort, m'ajudeu a cridar? Sí, vinga, 1, 2, 3. Patufet! On ets? Ara sí que ho heu fet bé, perquè mira, si pareu l'orella,
si per l'orella bé, d'allà lluny se sent. A la panxa del bou, on no hi neva ni plou. Ho heu sentit? Ah, el patufet, que havia anat rodolant panxa avall del bou, s'havia despertat i... A més de sentir tot el soroll dels budills del bou, de lluny, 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 havia sentit aquella veu dels seus pares que li deien «Patufet, on ets?» I ell s'havia acostat a la panxa del bou i havia començat a cridar «A la panxa del bou, on no hi neva ni plou!» Però clar, estava dins de la panxa del bou. Era com si tingués la boca tapada i se sentia molt fluixet, se sentia ben bé. A la panxa del bou, on no hi neva ni plou. I els pares vinga a cridar «Patufet, on ets?» I el patufet «A la panxa del bou, que no hi neva ni plou!» I de cop i volta el Josep va dir «Teresa, que em sembla que he sentit una cosa, que em sembla que per allà aquell camp de cols m'ha semblat sentir la veu del patufet». «Oh, vols dir?» va dir la Teresa, que era la mare del patufet. I van tornar a cridar, es van acostar al camp de cols i van tornar a cridar «Patufet, on ets?» I el patufet, amb totes les seves forces, va tornar a cridar «A la panxa del bou, on no hi neva ni plou! Quan el bou farà un pet, sortirà el patufet!» Oh! Ai, Josep, que el bou se'ns ha menjat la criatura! Va dir la mare del patufet. «Oi, tens raó, Teresa, tens raó!» Va dir «Ai, mare meva, què farem?» Ai, senyor, se'n van allà, es van acostar al bou, es van acostar a la panxa del bou, va dir «Patufet, que estàs aquí!» I el patufet «Que sí, home, que sí, que no m'heu sentit!» La Teresa, la mare del patufet, es va remengar les faldilles, es va remengar les mànigues, va sortir corrents cap a casa i el pare es va quedar amb un pam de nas. «Què fa aquesta dona ara? Què passa aquí?» I no havia tingut temps d'acabar de pensar què passava, que la Teresa ja tornava carregada amb un cistell. Mireu, el cistell hi duia, jo què sé què hi duia naps, hi duia cols, hi duia pomes, hi duia patates. Si em voleu dir coses que portés, m'ho podeu dir, que ara porto les ulleres i ho llegiré, Hi duia patates, hi duia pastanagues, hi duia cebes, hi duia aubergínies, hi duia pebrots, hi duia... què més hi podia dur? Pa! Hi duia llet! Hi duia una mica d'aigua per tirar avall, perquè si no, pobre bou. Hi duia una mica d'aigua. Hi duia... no sé què més hi podia dir. Hi duia, per exemple, formatge. Hi duia xocolata. Hi duia nocilla. Potser hi portava també alguna xutxa. No sé. Un cistell carregat. Poma! La Natàlia ens diu que poma. Més pomes! Bueno, molt bé, moltes pomes portava, Moltes pomes portava el cistell. La pobra Teresa anava carregada com una mula. I amb aquestes que va deixar el cistell a terra i va dir «Josep, obre-li la boca a la bèstia!» I sí, li van obrir la boca al bou i va començar una poma, 2 pomes, 3 pomes, 72 pomes, l'enciam, la col, la pastanaga, l'aubergínia, la xocolata, què més portava? La ceba! Tot allà, i el bou anava mastegant. I s'anava posant lila. I després s'anava posant verd. I quan ja estava a punt de posar-se de no sé quin color, va fer un rot. Es van quedar tots estabornits. I després va fer un pet. I allà a terra va quedar el patufet, una mica brut de caca, no us enganyaré. I els seus pares el van agafar. Bueno, primer el van eixugar. Li van començar a fer petons, li van començar a fer abraçades, li van començar a fer pessigolletes. I tots 3, contents, cofois, se'n van anar cap a casa cantant una cançó, que vosaltres ja sabeu quina és, oi? M'ajudeu? 1, 2, 3. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el patufet. I contat, el
conte del patufet ja s'ha acabat. Jo no sé si el patufet va créixer gaire o no, però d'espavilat ho va seguir sent tota la vida. I pel que fa al bou... No us penseu que la seva família era l'únic que feia coses rares. Mireu, el bou tenia una cosina vaca que es deia Tina. I ara us explicaré la seva història. Un moment. Perquè avui la història de la Tina us l'explicaré amb el llibre a davant. Veureu les lletres del revés, o sigui que no li feu gaire cas. D'acord? Mireu. Us explicaré aquesta història amb conte, perquè avui hi ha un nen que es diu Pep, que fa anys, que ara mateix no ens pot veure però que ens veurà d'aquí una estona, a qui li agraden molt els àlbums il·lustrats. Els àlbums il·lustrats són aquests contes plens de dibuixos, Doncs quan al Pep li agraden molt els àlbums il·lustrats, i espero que vosaltres també, ara avui explicarem aquest conte ensenyant-vos els dibuixos, que és una cosa que jo normalment no faig gaire, o sigui que no sé com em sortirà. El conte que explicarem avui es diu La vaca que es va enfilar a un arbre. I aquesta vaca era la Tina, la cosina del bou del conte del patufet. I la història de la Tina ens l'explica una noia que es diu Gemma Merino, que és l'autora d'aquest conte i l'autora de les il·lustracions. I aquest conte diu així. Mireu la Tina. És xula, la Tina? No sé si la veieu bé. La Tina és una vaca que no s'assembla gaire a les altres vaques. Una mica així com el bou del patufet, perquè ja em direu vosaltres quins bous heu vist que es mengin nens, oi? Doncs resulta que la Tina era una vaca molt i molt curiosa. Li agradava llegir, li agradava investigar. Les seves germanes, en canvi, se la miraven i pensaven: està una mica sonada. Què fa aquesta llegint? Perquè vol llegir una vaca. Però ella no els hi feia ni cas i seguia amb les seves coses. Ella tenia el cap ple d'idees meravelloses. Un dia se li ocorria que podien anar a la lluna, l'altre dia que podien bussejar al fons del mar. Però les seves germanes sempre li deien: impossible, ridícul, quina ximpleria. Les seves germanes, en realitat, l'únic que els interessava era tenir un plat ple d'herba fresca cada dia per dinar i per sopar i poca cosa més. Un dia que la Tina estava explorant el bosc, de cop i volta va decidir provar una cosa nova. Vosaltres què imagineu que podria provar de fer una vaca? Una vaca què podria fer? Potser fer mu? Potser podria provar de fer mir? Doncs no. La Tina no va provar de fer coses rares amb la veu. Ni tan sols va provar de ballar, no sé, una conga. No. La Tina el que va decidir va ser enfilar-se a un arbre. Ja us he dit jo que la Tina feia coses una mica rares per una vaca, Va anar pujant cap amunt, cap amunt, cap amunt per les branques, cada vegada més amunt, i a dalt de tot de l'arbre hi va trobar una cosa increïble. Una cosa que no es podia imaginar. I va trobar un drac. Vosaltres heu vist mai un drac a dalt d'un arbre? Doncs això va trobar la Tina. Un drac a dalt de l'arbre. Però aquell drac, a diferència dels altres dracs que la Tina havia llegit a les històries, no era gens dolent, no era gens ferotge. Era més aviat simpaticot. I a més, no menjava vaques, perquè era vegetarià. Van estar tota la tarda explicant-se coses. Ai, a mi m'agradaria fer això, ai, a mi m'agradaria fer això. I fins i tot podríem dir que es van fer molt amics. La Tina, al vespre, quan va ser l'hora de tornar cap a casa, se'n va tornar supercontenta saltant pel bosc amb moltíssimes ganes d'explicar-li a les seves germanes que havia conegut un drac. Però les seves germanes, com si sentissin ploure. Quines tonteries que dius, Tina! Però si els dracs no existeixen! I a més, les vaques no s'enfilen als arbres. Impossible! Ridícul! Ximpleries! I tan tranquil·les, com si no els hagués explicat res, se'n van anar a dormir. I la pobra Tina es va quedar una mica trista. I al matí següent, quan les seves germanes es van llevar, es van adonar que el lloc de la Tina era buit. No hi havia ningú.
la Tina no era enlloc. Com pot ser? On deu haver anat? Què li deu haver passat? Les germanes la van buscar per tota la casa. I llavors van trobar una nota a la lleixa de la cuina. Me n'he anat a volar amb el drac del bosc. Què diu la Tina? Van dir les seves germanes. Això ja era massa. Les ximpleries de la Tina havien arribat massa lluny. Això no podia seguir d'aquesta manera, van decidir les seves germanes. Així que van sortir de casa decidides a anar a buscar la Tina. I van anar bosc endins. I camina que caminaràs, van descobrir que el bosc era més bonic del que es pensaven, perquè elles no hi havien anat mai al bosc, i pensaven, quina cosa més xula, quina cosa més bonica. Però no es van despistar i van seguir caminant perquè elles el que volien era trobar la Tina. I de cop i volta van veure una cosa molt estranya. Per davant d'elles va passar un porquet, menudet, amb una motxileta, que caminava tot decidit i que només es va aturar quan va arribar amb un arbre que tenia un cartell que deia «Avui es fan classes de vol». Oh! Avui es fan classes de vol? Quina cosa més estranya! Estaven totes les vaques, les germanes de la Tina, mirant-s'ho amb uns ulls com unes taronges. I resulta que la primera, la més gran, va decidir començar a pujar a l'arbre. I les altres dues germanes la van seguir. Quina cosa més estranya, això no havia passat mai. I van anar pujant, i quan van arribar a dalt de tot, es van adonar que des de dalt de l'arbre es veia un paisatge magnífic, preciós. Era una cosa que no havíem vist mai. Era extraordinari, però no hi havia ni rastre de la Tina. On era la Tina? No es veia per enlloc. De cop van alçar el cap i... Oh! Allò era impossible! Allò era ridícul! Allò era una ximpleria! Però estava passant de veritat! A dalt del cel hi havia una pila d'animals amb paracaigudes volant al costat d'un drac! Les vaques es van quedar esmaperdudes, sense sorpreses, sense saber què dir. I de cop i volta van veure la Tina. La Tina estava volant amb tota aquella colla d'animals per allà dalt del cel. Es va acostar a les seves germanes i els va preguntar: «Escolteu, voldríeu venir a volar amb mi?» I les seves germanes, per primera vegada a la vida, van dir una cosa que no havien dit mai. Vosaltres què penseu que van dir? Què devien dir? Sí! Per què no? I ja me les teniu a totes tres amb els seus paracaigudes que plup, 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 van anar saltant de l'arbre i van començar a volar. Us veieu? I des d'aquell dia, tan sols volen descobrir fins a on són capaces d'arribar. Potser arribaran a la lluna, oi? I conte contat, aquest conte ja s'ha acabat. I escolteu, jo ara me'n vaig a berenar, perquè jo no sé vosaltres, però jo ja tinc molta gana de berenar. Però si fa sol, d'aquí un parell o 3 de dies tornarem a fer contes des de la caseta perquè els veïns de casa ens puguin veure des dels balcons. Vosaltres aquest conte el podreu trobar tant aquí al canal de YouTube i també ens podrem veure, doncs això, els propers dies quan fem més contes. Una abraçada a tots i moltes gràcies per seguir-me. Adéu, adéu!